Conexió. Futur. Talent. Resarca. Promoció. Potencial. Ocupació. Selecció. Valor. Accés. Treball. Ets estudiant d'últim curs? T'acabes de graduar? La Fira UDL Treball et connectarà al món. UDL Treball és l'oportunitat per aconseguir un contacte directe amb empreses i institucions de Lleida i de la comarca. Dijous 4 de maig t'esperem al campus de Capmont. Descobreix les teves competències professionals.